pues si tenim ganes de preguntar alguna cosa, pues, si pots saber, jo també. Sempre ve Déu, sí. Però que voleu començar, no sé si coneix l'orquestra d'ara, però ja fa anys d'ara que es va obrir un super cardiològic. Fa poc temps va canviar l'ubicació per ampliar, i si no va anar a les rares, les decisions de l'orquestra de la ciutat, i ja n'hi ha dos més. Vull dir, això jo he dit fa anys un llibre que es deia Conspiracions Tòxiques, que explicava que el poder econòmic, polític, no puc convèncer la ciutadania, tot i les campanyes a favor dels estrangers, que li fixeu, i fa de tot el sentit, que si són ecològics ho hagi de dir. En canvi, és que no són tan de dir res. I és que no són tan de passar amb un per gent que anem, ho hem de dir. En canvi, es pot fer, hauria de ser el que és. Però per això, per dir, per fer gentes. Producte que ens tenim, producte que modific. No? Tot i així, explicant aquests periodistes del que anem aquí, el consumidor ha de derrotar, com esteu explicant la cosa fora, que és al·lucinant, perquè està present, està de l'inferno i està comprant ecològic. Vull dir, és un exemple de ser claríssim de com la ciutadania, tot i que no, no se'ns empenyi cap a una banda moltes vegades i acabem anant. I el que em podria afegir de cara al Carlos, al Simeó, és que si et sembla que podria fer un tipus de pressió en el sentit d'ara que tant s'està parlant de que el poder judicial ha sigut de fer el poder polític, insistir en la plataforma o l'altra línia que el poder polític en aquest cas no està sent independent de l'econòmic, i que esperem que el poder judicial, com s'acaba d'explicar a mi, i que és molt regular de pàgines, demostri la seva independència al poder econòmic i a les polítiques que s'han de representar i protegir i ho estan fent. Mediàticament, quan hi ha aquesta part de la pressió és tan important com la llei del procés judicial com a tal, insistim que ara volem que la justícia faci el que no s'està fent els polítics que representen. Sí, també m'acorda, això pot dir, també diré una cosa, no és el mateix la independència del poder judicial amb això que hem vist ara a Barcelona o a Barcelona, que algun que en aquest moment, en ocasions, sí que sí que es pot fer amb certa independència, és possible de fer. El que volia dir és que s'ha d'aplicar, s'ha de, ells han de saber que la realitat, és a dir, no sé, ara recordar que vostè dia el tema del que ja ho fes, no? Que va donar la prova, al final, abans que se sap, o que això va que se sap, de les relacions aeronàutiques, el fes, en base a la base de allí, a més va insistir molt, perquè el que va i tal, i a judici, el judici va insistir molt en la base de dura, que la pobra era molt, i a Reyes, que fos un fiam i avions, i tal. Normalment la sentència no diu que la cosa de Cuba és molt maca, però això ja no és una cosa. Jo crec que és veritat, aquí que ho veig abans, no ho veig sentit, difícilment abans que una sentència. Això perquè hi ha un aspecte, però aquí no és una cosa, tampoc allò no ha de ser un lloc que acabem de discutir. Si, ara, si us convencis, us pots sentir si hi ha pressió al carrer, doncs sí que se pot convencir que tenen una altra identitat i t'agafen l'argument, un argument legal, que si no fos el que requerim, perquè això sí, i jo, que vaig a mantenir aquesta campanya de dir, demostreu que sou independents i ajudeu a la forma del poder. Mira, per tant, tu també has trobat que estigui recordat. Ara és el que hi ha els alcaldes. Els alcaldes estan en compte d'això. No és no estem vivint el mateix que abans tu parlaves de que els són molt pocs, però és que un punt d'ell a nivell de poc, a nivell és que també en Catalunya aquesta visió urbanita, que no importa tant, home, el fes, per exemple, està bé, segurament, a favor de que l'aeroport continua a sumar a l'aeroport i porta un pit a l'aeroport, i aquí també, això no és només un tema de gran concentració de Barcelona contra de Boneta, no, no, és que es un fet. Potser és el que dic, potser una manera d'entrar-hi, és a través del producte ecològic, que està a força per entrar-hi. Però s'ha de fer una campanya, s'ha de discutir de que aquí són pocs, però potser depèn tant més de nosaltres que d'ells.
encara que no sigui directament proporcional, però lligat a aquesta filosofia que hem utilitzat, l'escàndol, el tema que era com el del Pange, el peix que volia entendre sempre ser el que és tant. I sabeu què podeu dir sobre això? La filosofia del Pange o... No és tan gran, però... No, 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 si el peix sense preu, aquest és allà, no sé què dir, que és l'únic que es pot menjar. Aquest és el que té el peix fresc. No, però aquest és l'únic de preu. Aquí, el... Aquest és l'únic de preu, que és l'únic de preu, que és l'únic de preu. Per tant, menys títol. Bé, seguida bé. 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 I l'herba, ostres,
Coca-Cola cometia cavant, arrejant, com s'ha de fer ara, com tot això. Però si no hi havia... I el nivell de preu? Sí, el nivell de preu, els preus estaven... Jo cada millor que ara, sí. Molt més de la teva vida, doncs... Que no ha baixat tant els preus, comprem la segona producció. Això és el que dic. Els preus avui, avui vas a comprar una cabana i si vols, compres el preu, poses tu, poses el comprador. Per què? Perquè és un mercat globalitzat, hi ha productes d'arreu. No cal que sigui del tercer món, és que només que siguin la música del dia, ja n'hi ha prou, no? El d'ara, que és aquí mateix, és un cop de pedra. I llavors el botiguer o la gran superfície que vol comprar bé de peu, ho pot fer encara, encara. Això és un seu cas de les notícies que té un record de proximitat. Sí, o hi ha un record ecològic i de proximitat. Sí. I el futur de les notícies és curadíssim. Per si volien vendre els ancians, perquè si sigui proximitat d'una mirada, de les notícies, no s'ha de fer. No, sí, doncs, volem vendre a aquella que ve a l'estafant, a l'estafant, a l'estafant, a l'estafant, i llavors vendre el carrer perquè és proximitat. Però bueno, les tendències canvien. Les tendències vèstils van construir. El líder, doncs, però, que la primària és un mercat de referència ecològic. I aquí començarà campanyes també molt gràcies d'ecològic aquí, el líder, i la proximitat. Ho farà un reclar, la gent que té tal, que la proximitat no li causa treball. També, a part de l'economia, el treball. Sobretot en els temes, sempre que sempre no s'ha de començar, que és a l'ara, que tant s'ha de començar, potser comencen al revés, però això no ha fet menys, però el poble és la mai, no res de dir. Sempre es torna la mà, no m'ha quedat un moment de terror, i ara és que es torna la que ha de fer, no, no, doncs ja està, ara és molt tard. Des de fer, amb un terroritat o un altre. I que s'ha de fer, no m'ho dic, però està bé, ja, està bé. Nosaltres el que ens passa també, que això crec que ho tens pràctica, és que clar, que està l'àrea de visió al darrere, saps? Tothom al nostre voltant i els veïns del carrer de casa mateix tenen vincle. Llavors, esclar, a vegades a l'assemblea nosaltres no sabem si, saps? Si anar de ple allò, i fer el dient que la nostra lluita va contra ells, o no, perquè volem incloure tothom, saps? Sí, és perquè Guissona està molt molt gràcia amb el ramader que ell és soci. Guissona està bé, Guissona té acabat els companys. Però la gent no s'hi té com una cosa. Una societat anònima. Però és... O sigui, el que sí que és la gent té poder de sopar i el que sí. Sí, la gent molt, molt alertat. És que sí que és del segle XXI, eh? És que sí que és el poder. Però lligues la gent. Però la que és la llei tancada del paper de l'impacte, ostres, clar, doncs aquí hi havia 200 persones directes i no sé quantes persones directes, la gran part d'aquestes motius pensava, ja podeu anar a la projecció, aquí una sola de la impacte, ja podeu anar a la cada nit, la policia, sobre ells, els ancians, com demà sortien tots els corres així, de la quantitat de brujàcia que demanen, no? I les veïnes esperant, però a mi fa passar un primer moment. Doncs, cap uns anys, la mateixa gent es va recol·locar per aquí amb altres obres empreses, però ara n'estien, com tu mare, que vol dir, quan anem a ell, insoportable, aquí, insoportable. Els canvis sempre són dolorosos, però al final són per a ell. Ja es produiran els canvis, els estem forçant des de baix, des de dalt, també són animals que van als rostres, que volen. No tenen de ser forços. No tenen de ser forços. No tenen de ser exigir què volem més. Sí, però el que hem de fer és canviar. Jo he estudiat un llibre de l'educació de l'Ecuador i tu també, l'altre també. I bé, que tu has de canviar, però no sé, algú de l'Ecuador no hi havia res o quatre. No, doncs clar, no, tampoc. Els canvis són necessaris, sí. I que per tant, la formació política escolar, que et poden fer canvis, que no els vols. Perquè la gent encara no va desaccelerar i si tu no vols que es fa la recuperació, el major creixement, sempre està parlant en decreixements, en decreixements. I hem de reconvertir aquest creixement que ja tenim en el més positiu, més malaltre i més qualitat. No? Els
que això no és popular. Per tant, no es fa. Ho té fer nosaltres. Un poc que tenen productes polítics a part de productes, no? Però també això no estan imbècils o corrupts. Estan en primer lloc, la cosa va que van del rècord. En general, el somriure té intuïeix el coneixement de l'història de Democràtic i a la foto. Ah, sí, però. Si entrarà en el canal, no.